Avui parlarem sobre el seguiment de l'estudiant a l'aula virtual i una mica seguint amb la línia d'altres webinars que hem fet sobre aquesta matèria, volem recuperar totes les accions que podem fer dintre de l'aula virtual per fer aquest seguiment, però també volem incidir en alguna de les novetats que incorpora el seguiment de la compleció, que ja veurem ara a què feia referència, que ha tingut una sèrie de novetats en quant al canvi de versió del Moodle dintre del nostre campus virtual, que crec que és interessant que conegueu per si voleu fer alguna acció al respecte. També parlarem sobre els beneficis que aporta fer aquest seguiment o aplicar algunes de les configuracions pel seguiment de l'estudiant de cara als propis estudiants, no? Que no només és una eina que ens ajuda a nosaltres com a docents a veure una mica com van fent el seguiment de l'assignatura als estudiants a través de l'aula virtual, sinó que també per a ells algunes de les configuracions que nosaltres implementem a l'aula els poden ajudar a la seva planificació i al seu seguiment de l'assignatura. D'acord? Molt bé. Doncs, primer de tot, que no ho he dit, us explicaré quines són les accions, quins són els informes, quines són les coses que podem consultar a l'aula virtual per fer aquest seguiment i començarem parlant dels participants. Com sabeu, a l'apartat de participants dintre de qualsevol aula virtual trobem el llistat de tots els alumnes que hi formen part i els professors i podem veure aquesta columna on s'indica el darrer accés. Val? En definitiva, aquesta columna el que ens informa és de l'última vegada que ha accedit aquell participant a la nostra aula virtual. Del que ha fet en aquest darrer accés no ho podem saber a través d'aquesta llista de participants, però de mica en mica, quan anem avançant en els diversos informes que us ensenyaré, podrem veure que podem anar desgranant aquesta informació per consultar exactament què és el que ha fet aquest estudiant en un moment concret. Ara ho estic dient com si nosaltres fóssim policies. No és aquesta l'estratègia que volem aconseguir en aquest seguiment, sinó que hem de recordar pues, que al final aquestes accions el que ens poden ajudar és a detectar un despenjament de l'estudiant de l'assignatura, no? O possibles casos d'abandonament i abans de que això succeeixi poder actuar en conseqüència. D'acord? Llavors, aquí a l'apartat de participants, d'entrada, si hem començat l'assignatura fa una setmana i hi ha un estudiant que encara no ha accedit mai, com seria el cas d'aquest estudiant, el que podria fer és seleccionar-la i amb el desplegable que tenim al final de la pantalla podria enviar-li un missatge privat a través de la missatgeria de Moodle i així poder establir aquest primer contacte amb l'estudiant a veure si és que té algun problema, és que ha decidit deixar l'assignatura o el que sigui, no? I a partir d'aquí potser anar una mica més enllà i iniciar aquest protocol que cada facultat té per detectar i per actuar en conseqüència davant de l'abandonament. Seguim. Després tenim la part dels informes, que és precisament aquesta part que sí que ens pot donar una informació més detallada de què ha estat fent l'estudiant dintre de l'aula virtual. Nosaltres, en concret, veurem l'informe d'activitat, el de participació al curs i el de compleció d'activitat. Ara mateix no us ensenyaré com accedir a aquests informes, que això ho veurem després de la presentació, perquè ara el que m'interessa és que puguem comprendre bé quin tipus d'informació ens dona cadascun d'aquests informes. Val? Pel que fa a l'informe d'activitat, aquest informe el que recull són els clics que fan els usuaris que participen dintre de la nostra aula virtual a tots els recursos i totes les activitats que tenim a l'aula. Com podeu veure, doncs, totes les activitats s'ordenen igual que estarien dintre de l'aula virtual, és a dir, de manera contextual, ni per ordre alfabètic ni per ordre cronològic, sinó per context. I el que ens informa és dels valors de visualització. És a dir, puc veure clarament que el tauler d'avisos i notícies l'han consultat 5 usuaris i s'han fet 70 clics en total. Hem de saber que tot allò que Moodle li diu visualitzacions, nosaltres ho traslladem o es tradueix en nombre de clics. Val? Per tant, en aquest informe, l'únic que puc veure és quantes persones han consultat aquell recurs o aquella activitat, però no puc saber
què han fet dintre d'aquella activitat, quins són els estudiants que han fet aquells clics, val? I per tant, hauria d'accedir a un altre informe per veure més, més detall sobre aquesta informació. Val? I també puc veure quan ha estat el darrer accés. No puc veure, evidentment, de qui ha estat aquest darrer accés. Val? Simplement, l'última vegada que s'ha consultat aquell recurs o aquella activitat. Molt bé. Després tenim l'informe de participació al curs. Aquest, a través dels seus filtres a la part superior, ja em permet fer una mica més de selecció d'allò que vull trobar. Doncs, per exemple, quina és l'activitat que vull consultar, quin és el període concret del que vull veure aquestes visualitzacions, aquests clics, quin rol vull consultar. Evidentment, a nosaltres sempre ens interessarà veure què és el que està fent l'estudiant. I fins i tot també podem filtrar pel tipus d'acció, que això vendrà definit per si és una activitat o si és un recurs. Per exemple, si volem consultar quantes persones han visualitzat un PDF que he penjat fa una setmana i que ofereix instruccions importants sobre una tasca o una sortida que farem posteriorment, potser en el que fa a les accions només podré veure la visualització, perquè en un PDF no hi ha res d'interacció, no? Simplement clicar i veure el contingut. Però en el cas d'una tasca sí que podria veure, per exemple, les persones que han fet l'enviament d'aquella tramesa, per exemple. Així sí que podria fer una diferència entre aquells que han entrat a visualitzar, per exemple, la descripció de l'activitat i aquells que finalment ja han fet l'enviament. Una mica més perfilat. Què més coses podem fer amb aquest informe? Doncs, un cop hem fet el filtratge i hem carregat la llista dels estudiants que han fet aquell seguit d'accions que nosaltres hem filtrat o hem seleccionat, podem veure clarament les persones que no han fet aquella acció. I amb la selecció de totes les persones que no han fet aquell enviament, no? Els hi podríem enviar un missatge. Un missatge que els arribaria també a través de la missatgeria del campus virtual i que els arribaria de manera individual. Tot i que jo faci un missatge conjunt, aquest s'envia de manera individual i així els estudiants me poden respondre també de manera individual. No? És un aspecte interessant també. I aquí, sobretot, també ens hem de recordar que no només ens hem de fixar d'aquelles persones que no segueixen l'activitat docent que hem planificat, sinó que també podem aprofitar per felicitar a aquells estudiants que ja ho han fet o fer accions que també ajudin a les persones que sí que estan implicades a sentir-s'hi més part del grup i veure que estan fent les coses bé, no? Que sempre sembla que ens fixem més en les coses dolentes que en les positives. Molt bé, i per últim tenim l'informe de compleció de l'activitat, que aquest és possible que no el podeu veure en les vostres aules virtuals si no heu activat cap activitat o recurs de la vostra aula amb aquesta configuració de la compleció de l'activitat, de la que parlarem i us explicarem exactament en què consisteix. Però, en definitiva, i perquè us pugueu fer una idea a grosso modo, aquest informe el que ens permet és veure d'una manera molt gràfica, com podeu veure en aquesta imatge, quins estudiants sí que van seguint l'assignatura i, per tant, van fent les activitats i van consultant els recursos que nosaltres hem considerat que són importants i aquells que no ho estan fent, no? I des d'aquí, doncs, també podríem detectar aquests possibles casos d'abandonament. A diferència dels altres informes, des d'aquí no podem fer cap actuació de contacte directament des d'aquesta mateixa pàgina, però sí que és cert que si cliquem sobre el nom del nostre estudiant, fàcilment ens porta al seu perfil i des d'allí podem contactar a través de la missatgeria de Moodle. Val? Després, com us deia, com que entrarem en una aula de proves, us ho ensenyaré en context. I després també un aspecte interessant és que podem filtrar per nom si volem veure un estudiant en concret i que podem descarregar-nos les dades en format Excel. Molt bé, ara sí, anem a parlar sobre la configuració de la compleció d'activitat, que és precisament allò que ha canviat més respecte a la versió de Moodle anterior. Val?
Aquí us he deixat els xecs, que són potser allò més representatiu de la configuració de la compleció d'activitat. De fet, el que era més representatiu, tot i que l'informe encara ho conserva, ara la configuració de la compleció d'activitat es veu d'aquesta manera. Abans teníem un quadradet al costat de cada recurs o activitat que canviava de color en funció de les... De la configuració que haguessin fet de la compleció de l'activitat, i ara la nova versió de Moodle ens dona encara una mica més d'informació. Però abans d'anar cap aquí, anem a veure què vol dir això de la compleció de l'activitat o del seguiment de la compleció. Bé, el seguiment de la compleció ens permet establir una sèrie de condicions que automatitzen el fet de que nosaltres considerem una activitat o recurs com a completat. Posem, per exemple, nosaltres considerem com a completada una tasca quan l'estudiant fa l'enviament d'aquella tramesa. Vale? És en aquest moment quan aquella activitat està completada. Aquesta compleció també la podem configurar que, en comptes de que es faci de manera automàtica, es faci de manera manual i sigui l'estudiant l'encarregat de marcar quan ha completat o quan considera ell que ha completat aquella activitat. Això, aquesta última condició més manual, ens podria ajudar sobretot en la part de recursos, perquè, i això ho veurem una miqueta més endavant, els recursos al final, com que no ens ofereixen cap tipus d'interacció, com les tasques, que podem fer un enviament o consultar el seu contingut o rebre una qualificació, el recurs al final és només aquest nombre de clics o aquestes visualitzacions que faran que puguem completar o no aquell recurs, no? Per tant, és possible que en aquests casos ens sigui més fàcil configurar una compleció manual, val? Però això dependrà una mica de les vostres necessitats. Com us deia, és aquest el canvi més gran pel que fa a la versió anterior i a la versió actual, i una de les coses que canvien i que crec que canvien en positiu és el fet de que si nosaltres afegim dos o més criteris de compleció de manera automàtica, ens apareixen tots dos a la informació de l'activitat, no? Per exemple, jo aquesta activitat la considero com a completada, perdó, quan l'estudiant ha fet la tramesa, però a més també ha de rebre una qualificació. Per tant, aquesta podríem dir que està parcialment completa, val? Llavors, quan rebi la qualificació, els dos xecs sortiran en color verd o les dues informacions apareixeran en color verd, val? I, per altra banda, doncs, si no s'ha completat encara aquella activitat, surt en aquest color gris i diu el missatge de pendent, no? Diguéssim que, d'alguna manera, ja no cal que interpretem els quadres de línia contínua, discontínua, el xec blau, el xec verd o així, sinó que directament, en quant a informació, és més accessible perquè ens dona els detalls de què hem de fer per completar aquella activitat o recurs, d'acord? Molt bé, i ara veurem també que aquesta informació podem decidir si la volem mostrar o no a la pàgina principal de l'aula virtual. També us ho ensenyaré després amb l'exemple. En el cas de la compleció manual, els hi apareix aquest quadre de línia contínua que només clicant a sobre doncs marcarien, en aquest cas, aquest recurs com a fet, com a consultat, millor dit. Molt bé. En quin tipus d'activitats i recursos es pot configurar el seguiment de la compleció? En tots. Però com ja us avançava abans, només serà en les activitats en les que tindrem més opcions de configuració i, depenent del tipus d'activitat, tenim algunes de més específiques o d'altres una mica més generalitzades, com per exemple, que seria la més bàsica, la de visualització del contingut. En el cas dels recursos, com que no tenim aquesta interacció, l'única opció que tenim és de marcar la compleció automàtica si s'ha visualitzat. Però, com us comentava, de vegades no té gaire sentit. Molt bé. Aquí us he posat una mica la captura de quin és el paràmetre que s'ha de configurar dintre de l'edició dels paràmetres d'un recurs, tipus un llibre, per exemple, i quines són les opcions que ens donen. Si nosaltres volem que l'estudi
O sigui, diguéssim que hi ha diversos estats, no? En aquest seguiment de la compleció. El fet de que l'estudiant pugui marcar de manera manual, el fet de que no es faci el seguiment de la compleció o el fet de que es faci de manera automàtica, automàtica en funció d'una sèrie de criteris. En el cas dels recursos, l'únic criteri que podem triar és el de visualització, val? Però en el cas de la tasca, per exemple, tenim tres. El de visualització, el que fa que l'estudiant ha de rebre una qualificació per considerar-se com a completat d'aquella tasca, o la de que cal que l'estudiant trameti quelcom o faci el lliurament d'aquella tasca. Clar, si estem pensant en fer el seguiment de l'estudiant, potser no cal que marquem la condició de que l'estudiant ha de rebre una qualificació, perquè en definitiva aquesta acció depèn del docent directament, no? I per fer el seguiment potser nosaltres recomanaríem fer servir la darrera, no? Que és la de que l'estudiant ha de fer aquesta acció de trametre l'activitat. Però aquí, evidentment, també dependrà una mica de les vostres necessitats. Val? El fet de que marquem les dues, doncs farà que l'activitat no estigui completament completa fins que sigui el docent el que faci aquesta qualificació. Val? Molt bé, i també heu volgut afegir els criteris de compleció de l'activitat qüestionari perquè ha sofert un canvi respecte a la versió anterior, que és aquest de requereix intents mínims. I això està molt bé perquè abans, si teníem, per exemple, un qüestionari d'autoavaluació que volíem que l'estudiant pogués repetir durant tot el trimestre per anar afiançant els continguts, hi havia vegades que el seguiment de la compleció donava problemes, no? Perquè no sabia interpretar fins a quin punt aquella activitat es podia considerar completada, no? I en aquest sentit, doncs, podem dir que l'activitat s'ha complert quan l'estudiant ha rebut una qualificació d'aprovat, però que a més ha fet un mínim d'intents de 3, no? M'ho invento. O que no hem exigit un aprovat, però que com a mínim ha intentat fer aquell qüestionari 5 vegades, no? Una mica. Seria aquesta el sentit d'aquest nou indicador. Molt bé. Vale. I ara us podeu preguntar, vale, però si jo ara tinc la meva aula virtual plena de recursos i activitats i no tinc configurada, no tinc configurat aquest paràmetre del seguiment de la compleció a cap de les meves activitats o recursos, què ho he de fer d'un en un? I la resposta és no, no cal. Tenim l'opció de poder editar en massa tota la configuració de la compleció de l'activitat gràcies a aquest apartat de l'aula virtual que ens permet seleccionar per tipus d'activitat i així de totes les activitats que tenim a la nostra aula virtual i recursos, seleccionar, per exemple, tots els llibres o totes les activitats tipus tasca i configurar en massa aquesta configuració de la compleció. Què pot passar? Doncs que en alguns casos, si l'estudiant ja ha fet l'acció que se li demanava, no es marqui. Això normalment no passa. Passa més aviat amb els recursos, pel tema de les visualitzacions, no? Perquè tampoc no tenim definit un terme concret de quantes vegades ha de visualitzar. De fet, no es pot posar, no? Però, per exemple, podria passar que si configurem cap a mitjans de l'assignatura el seguiment de la compleció en el PDF de planificació de l'assignatura, doncs potser aquell recurs ja no el completa ningú, no? Perquè al final és un material, doncs, que és molt d'inici de curs i ja no cal que el tornin a consultar, m'ho invento, eh? Llavors, hem de trobar també el sentit de si ho volem configurar a tots els nostres recursos o concretament aquells que considerem importants o que l'estudiant hauria de fer per completar l'assignatura, no? També hem de veure una miqueta el global de tot això, que després en parlarem, que és una mica també el per què de fer aquesta configuració del seguiment de la compleció i com pot ajudar això a l'estudiant, val? Però bé, en definitiva és això, que no cal que patiu perquè en el cas de les activitats, com les tasques, els qüestionaris i els fòrums, totes les configuracions que fem del seguiment de la compleció, com que queda registre de cada interacció que ha fet l'estudiant amb aquella tasca,
encara que ja ho hagi fet abans de fer aquesta configuració, quedaria marcada la compleció. Val? Després també tenim una altra opció, que és la configuració de la compleció d'activitat per defecte, que aquesta està més destinada a si tenim una aula buida i volem començar-la a muntar des de zero. El que podem fer és definir pues, que totes les tasques que jo creï en aquesta aula virtual ja tinguin per defecte la configuració de la compleció d'activitat per tramesa de l'estudiant marcada i ja no caldrà que pari atenció en la configuració d'aquest apartat. Molt bé. Pel que fa als beneficis, i aquí ja acabem amb la part més teòrica i anirem a la pràctica. Si nosaltres marquem el seguiment de la compleció en algunes de les activitats de la nostra aula virtual, el que obté l'estudiant al seu tauler, aquesta vista en la que accedeix al campus virtual i pot veure totes les seves assignatures, el que veu és aquesta barra de compleció. Val? Per tant, si jo en aquesta assignatura imaginem que tinc 5 tasques i les 5 tasques les he configurat amb el seguiment de la compleció de que l'estudiant ha de trametre quelcom, doncs aquí m'està informant de que quasi que haurà enviat 2 de les tasques que es demanaven, val? De les 5 que hi han proposades, i una mica l'estudiant el fa partícip de veure quin és el seu seguiment, quin és l'estat d'aquesta assignatura. Quan tinc una assignatura al 0%, vol dir pues, que potser encara no l'ha començat o que està començant-se i que mica en mica anirem avançant, no? Però és com un primer indicador que podria ajudar l'estudiant a veure quin és el seu progrés. A més, també el fet de que nosaltres afegim ja no només el seguiment de la compleció en aquest cas, sinó les dates de lliurament, que afegim els esdeveniments al calendari, també són aspectes que possiblement a nosaltres directament no ens ajuden a aquest seguiment, però que l'estudiant sí que l'ajuda a fer un seguiment de l'assignatura i a veure quines són les coses que li queden pendents, quines són les activitats properes, no? I fins i tot amb aquest apartat de cronologia que també el troba al tauler de l'aula virtual, pot veure quins són els esdeveniments propers, filtrar per els propers 7 dies o els propers 30 dies, no? I així també organitzar-se la seva feina i fer un seguiment, en definitiva. Val? Això perquè fa els beneficis. Ara, si us sembla, anirem a una aula virtual d'exemple i veurem exactament el mateix que hem fet en aquest PowerPoint, però a l'aula virtual. I així també, si teniu algun dubte o pregunta, el podem resoldre. Molt bé. Mireu, estic amb un rol professora. Veieu bé la pantalla? La poso al 100, per si de cas. Vale. Estic amb un rol de professora i estic en aquesta aula virtual d'exemple. Val? En aquesta aula està configurat el seguiment de la compleció, com podeu veure a simple vista, no? Perquè tenim el quadre de marcar com a fet, en aquest cas manual, on d'altres recursos ja tinc configurats altres aspectes, rebre una qualificació, aprovat, etc. Val? Això entrarem una miqueta més endavant. Vale, imaginem que acaba de començar l'assignatura i vull saber quins són els estudiants que han entrat a l'aula, si han consultat ja els primers documents i així. Doncs el primer que puc fer és anar a l'apartat de participants i clicant sobre el títol d'últim accés els puc ordenar de manera ascendent o descendent i puc veure els estudiants que fa un any que no participen a l'assignatura, d'acord? Penseu que és una aula vella, això no us passarà a vosaltres. Però puc veure a simple vista doncs, quins són els estudiants que han entrat fa poc. Puc veure que l'alum 1 ha accedit fa una hora, perfecte, molt bé. Què podria fer amb aquests altres estudiants que fa molt de temps que no hi entren? Doncs els puc seleccionar i al desplegable del final de la pàgina selecciono envia un missatge. Automàticament se m'obre aquesta finestreta emergent on puc escriure el missatge. I quan ho envio a les 3 persones, recordem que s'envien de manera separada, de tal manera que si em volen respondre o volem començar una interacció, una comunicació, ho farem de manera privada. Envio els missatges, m'informa que els missatges s'han enviat i si jo ara vaig a la meva parada de la missatgeria,
podré veure que aquests missatges estan aquí, val? Que els he enviat des d'aquí. Llavors, si he d'afegir alguna informació més, ho podria fer sense problema. Molt bé. Això pel que fa a l'apartat de participants. Anem ara a veure on trobem els informes. Situats a la pàgina principal de l'aula virtual, anem al menú Accions i cliquem sobre Més. Aquí tenim l'apartat d'informes i tenim els registres en directe, que són dos informes que no hem vist i que no veurem avui, i després l'informe d'activitat, el de participació al curs i el de compleció de l'activitat, perquè en aquesta aula virtual ja tinc configurades algunes activitats que tenen aquest seguiment de la compleció configurat. Si en el vostre cas no teniu cap activitat configurada amb aquest seguiment, no veureu aquest informe, val? Després, bueno, a tall de detall, si no ho coneixíeu, teniu aquí també l'accés per poder actualitzar totes les dates de lliurament o de disponibilitat de tots els recursos i activitats que teniu a l'aula virtual des d'una mateixa plana. Us ho recordo per si algú de vosaltres no ho sabia, que sapigueu que és un recurs molt útil. Val? Molt bé, doncs anem a veure primerament l'informe d'activitat. Ah, mireu, també us ensenyaré una altra de les novetats que té aquesta nova versió, és aquest filtre d'aquí, que et permet moure't per tots els informes des de la mateixa plana. Abans, el que ens passava és que havíem d'anar endarrere i endavant o tornar a fer la ruta sencera per poder accedir als informes, i amb aquest desplegable doncs ho tenim tot des de la mateixa plana, val? Que també facilita la navegació i aquesta cerca més minuciosa de la informació que necessitem. Val? Molt bé, estem primer a l'informe d'activitat. Recordem que en aquest informe el que es registren són les visualitzacions, que Moodle les tradueix en clics, i doncs, podem veure que, per exemple, tenim el material d'estudi del tema 3, que només l'ha consultat un usuari i ho ha fet dues vegades. Val? I que l'última visualització va ser el 2008. Val? Però és una mica aquesta la informació. Tampoc no ens dona més detall. Anem a veure ara la participació al curs. Aquest informe ja ens permet fer un primer filtrat de quina és la informació que volem consultar i, per exemple, doncs veurem l'activitat 1, en quin període posarem tots, perquè com que és una aula més antiga no volem filtrar per una data concreta. El rol que ens interessa veure és el d'estudiant, precisament. I pel tipus d'accions, de moment posarem totes i després canviarem a visualització i enviament perquè puguem veure les diferències. Vale? També, si tenim assignada l'aula per grups, a nivell d'aula, també podríem filtrar pels grups de classe, de matrícula, perdoneu. I endavant. Molt bé. Doncs d'entrada, amb aquest informe el que puc veure és que hi ha dos estudiants que no han tocat l'activitat 1 i des d'aquí doncs, podria seleccionar tots els nos o els podria seleccionar un a un, vale? Sense problema. I podria enviar-los un missatge, també com en el cas anterior, és un missatge privat que arriba a través de la missatgeria. Molt bé. Quines altres accions puc fer? Mireu, aquesta és l'altra manera. Si selecciono tots i vull seleccionar aquells que han fet l'activitat, deselecciono els nos i ja tinc tots els sis, també els hi podria enviar un missatget. Perdoneu. I el número que ens apareix entre parèntesis són els clics. Val? Aquí també són el número de clics que s'han fet en aquella acció. Mirem, per exemple, què passa si selecciono només la visualització. Agafem com a referència l'àlum 5 per veure si hi ha diferències. Vale? L'àlum 5, de totes les accions, diu sí i 10. Anem a veure amb la visualització les mateixes, sí i 10. I anem a veure amb l'enviament, sí i 4. Doncs és possible que en aquest cas l'estudiant, en el moment de fer l'enviament,
mentre estava fent l'acció de l'enviament, ha fet quatre clics. Bé, perquè ha clicat per inserir el document, després l'ha desat, després ha tornat a accedir perquè s'ha equivocat de document. Bueno, en definitiva, potser aquí no ens interessa tant el número de clics, sinó que el que realment ens interessa és si ha fet l'enviament o no l'ha fet. Val? De fet, heu vist que la capçalera d'aquesta columna va canviant en funció de l'acció que triu. D'acord? Simplement és una curiositat. Val? I aquesta és la informació. Ja hem pogut filtrar d'aquell primer informe en el que només podíem veure el número d'estudiants, o sigui, el número d'usuaris, perdó, que han consultat un recurs i el número de clics que s'han fet en total. Aquí ja podem veure qui és el participant que ha fet els clics dintre de cadascun dels recursos o les activitats. Val? I així podríem filtrar per totes les activitats i recursos que tenim dintre de la nostra aula virtual. Molt bé. Perfecte. I per últim tenim l'informe de compleció de l'activitat, que ens permet veure d'una manera molt gràfica quines són les persones que estan fent un seguiment de les activitats i recursos que jo he marcat amb un seguiment de la compleció. Val? Clar, a diferència de la informació que ens dona a la pàgina principal de l'aula virtual, on jo puc veure què és el que l'estudiant ha de fer per marcar aquella activitat com a completada, aquí a l'informe he de saber què vol dir el quadre amb línia contínua i el quadre amb línia discontínua. No té molt misteri i ara us ho explicaré. Val? Però simplement que sapigueu pues, que, a més, si pareu a sobre del quadre, us dona aquesta informació, val? Però que així com a l'aula principal sí que puc veure exactament què és el que demanava en cada cas, aquí no tinc aquesta informació d'entrada. Molt bé, primer, com està disposada la informació? Cada filera és un estudiant i cada columna és una activitat o recurs que té configurat el seguiment de la compleció. Què vol dir línia contínua? Línia contínua vol dir que l'activitat s'ha configurat amb una compleció manual. I línia discontínua, que s'ha configurat amb una compleció automàtica. I en funció del criteri d'aquest acompliment automàtic, tindrem un xec verd o un xec blau. El xec verd és quan es demana, quan s'ha d'assolir una qualificació, ho podeu veure al quadre de text que surt ara quan estic situada sobre el clic verd, no? Que diu completada, s'ha assolit la qualificació i fins i tot te diuen quina data s'ha fet aquesta compleció. Val? I en el cas del xec blau és perquè hem marcat només la visualització. Val? Per això els recursos i aquelles activitats que tenen una compleció manual tenen sempre el xec de color blau. És una curiositat, simplement. Val? Però que ho pugueu tindre en compte. Molt bé. Què més? Pues amb aquest informe també ens podríem descarregar l'Excel amb tota la informació i fins i tot, com us comentava abans, si hem de contactar amb algun estudiant, podem fer clic al seu nom i ens porta directament al seu perfil. I des d'aquí doncs, ens hi podríem enviar un missatge. Perfecte. Ui, aquí. Molt bé. Anem a veure ara com hauríem de configurar aquesta compleció de l'activitat. Primer, en un recurs i en una activitat i després anirem a aquella edició en massa i a l'edició per defecte. Molt bé, tornem a l'aula virtual, activem l'edició i anem a veure on trobem aquests paràmetres de configuració. A l'edició primer farem d'un recurs, com aquest PDF, anem a l'edició dels paràmetres i tenim un apartat que recull la compleció de l'activitat. Ara mateix, com que jo ja tinc marcat el seguiment de la compleció per aquesta tasca, em diu que si vull puc desbloquejar aquesta opció, però repercutirà en el fet de que perdré les dades que s'havien recollit de compleció fins ara. Val? Clar, no ens interessa, però simplement doncs, que pugueu veure que en aquest cas la compleció era manual. Val? Molt bé. I això en totes les activitats i recursos. Anem a veure ara l'activitat, edita els paràmetres
també compleció de l'activitat. I aquí està completada si es compleixen una sèrie de condicions. Quina condició? Que cal que l'estudiant trameti quelcom. Si hagués seleccionat l'opció de que l'estudiant ha de rebre una qualificació, el xec que li sortiria a l'estudiant a l'informe de compleció de l'activitat seria de color verd. Vale, és aquesta la diferència. Que si demano una qualificació, sortirà de color verd, i si, o de color vermell si no la completo, o de color blau si és una altra de les opcions. Vale? Perfecte. Llavors, aquí també recordar el tema de la disponibilitat perquè aparegui la data de venciment al calendari i aquesta li aparegui l'estudiant a la part de cronologia. Vale? També un aspecte important. Molt bé. Ara anem a veure com faríem aquesta configuració del seguiment de la compleció de manera massiva. I per fer-ho, me n'aniré a una altra aula on no tinc configurat el seguiment de la compleció. Abans, però, m'agradaria ensenyar-vos la vista d'un estudiant pel que fa a aquest seguiment de la compleció. Mireu. En aquesta finestra estic validada com un estudiant i el que us comentava del tauler. Ell ara està fent aquestes dues assignatures i les té destacades. En l'assignatura número 1 pot veure quin és el seu nivell de compliment amb aquesta barra de progrés i amb el percentatge. I en aquesta altra assignatura, que serà la que veurem ara, com que no està configurant el seguiment de la compleció, no tinc cap informació al respecte. Val? També pel que fa a la cronologia, doncs aquí l'estudiant tindrà les dates de venciment de cadascuna de les activitats proposades, a les que pot accedir directament fent clic sobre el link i on pot filtrar doncs, per als propers 7 dies, 3 mesos, etc. I ordenar-les en funció de si vol veure per data o per cursos. Val? Simplement amb un tall d'exemple que ho pugueu veure. I entrem un momentet a l'aula virtual de l'assignatura 1 perquè podeu veure pues, com li apareix a ell el fet aquest seguiment de la compleció, no? I com pot anar marcant què va fent les activitats. En aquest cas, doncs, aquest és manual, faria clic i ja li surt com a feta. És una opció que pot marcar i desmarcar, és a dir, pot tornar a l'estat inicial, d'acord? I en el cas de les activitats de les activitats que tenen aquesta compleció automàtica, doncs en funció dels paràmetres que haguem configurat, doncs té un indicador o més. Val? Són aquells missatges que nosaltres veiem en color gris, doncs l'estudiant en un primer terme també els veu en aquest color gris, però després un cop ja les ha fet, li surten d'aquest altre color verd destacat. Val? En el cas que no complís amb aquella activitat, li surt en color vermell. Llàstima que no tenia cap exemple, pensava que sí. Perdoneu. Molt bé. Doncs vinga, ara tornem a la vista de professor que us ensenyaré com configurar en massa el seguiment de la compleció en una assignatura que no el té configurat. Molt bé, anem a l'assignatura 3. Perfecte. Mireu, en aquesta aula virtual no tinc configurat el seguiment de la compleció. I m'agradaria configurar-ho en aquelles tasques que jo considero que són imprescindibles per superar l'assignatura. Doncs me n'aniria, no cal que tingui l'edició activada, ja la tenia d'abans. Me'n vaig a més. No, perdó. Vaig a la rodeta d'engranatge. Vaig a l'apartat de compleció del curs. I aquí, entre les pestanyes, trobo la compleció d'activitat per defecte. Si tingués l'aula buida i l'hagués de nodrir de recursos i activitats, ja podria fer aquesta configuració prèvia de la compleció d'activitat a les activitats que vulgués utilitzar, o l'edició en massa si tinc l'aula plena. Molt bé. Aquí m'apareixen totes les activitats i recursos que jo tinc a la meva aula virtual, ordenades també per context, i seleccionaré totes les activitats tipus tasca. Aquí no hi ha cap opció que em permeti seleccionar totes les activitats d'una categoria concreta, no? Com per exemple tasca, però bueno, tampoc no és
gaire difícil fer-ho, no? Perfecte. Molt bé. Amb totes seleccionades, jo podria anar a l'edita i fer la configuració. Un aspecte que hem de tindre en compte. No cal que seleccionem totes les activitats del mateix tipus, però sí que és recomanable, perquè si jo selecciono, per exemple, aquestes tasques que tinc ara i un qüestionari i vaig a l'edita, l'editor em mostrarà només aquelles condicions que comparteixen de compleció el qüestionari i la tasca. I com us he dit abans, en funció del tipus d'activitat, pot ser que hi hagin unes opcions o unes altres, pel que serà interessant que seleccionem per grupets, per tipus d'activitat o per tipus de recurs. Bé, els recursos tenen sempre la mateixa, però en el cas de les activitats sí que és important, perquè així podrem veure totes les opcions que em dona el seguiment de la compleció. Val? Per tant, torno enrere i seleccionaré només les tasques. Aquestes. Molt bé, 5. Bé, va, 6. Edito. I ara sí, m'apareixen totes les opcions que té la tasca, perquè he seleccionat 6 activitats d'aquesta naturalesa o d'aquesta definició. I decideixo que l'activitat es mostri com a completada si l'estudiant tramet quelcom. Perfecte. Deso els canvis. Això està pensant. Molt bé. I ara ja sí, m'apareix quin tipus de compleció de condició he marcat per aquestes tasques. I ara, si torno a la meva aula virtual, puc veure que ja s'ha marcat aquest seguiment. Vale? Molt bé, si no hagués fet aquesta opció, aquí a l'apartat de més, a informes, aquest informe encara no m'apareixeria. Ara, de fet, si accedeixo, ja surten algunes coses marcades perquè, evidentment, en aquesta aula virtual ja hi havia registres, val? Que és el que us comentava. En el cas de les tasques, com que hi ha enviaments i hi ha arxius que es queden allotjats dintre d'aquella tasca, doncs, diguéssim que el model és capaç de detectar que aquella activitat ja s'ha tramès i, per tant, ja les marca com a completades. Val? Però, de ser una activitat nova en la que no hi ha hagut participació dels estudiants, totes les caselles estarien buides. Vale? Però bueno, també és un bon exemple per veure què passa si ho configureu ara mateix a les vostres aules virtuals. Molt bé. Perfecte. Llavors, un altre aspecte interessant sobre... Ah, bueno, que m'ha quedat per la configuració per defecte, perdoneu. Tornem-hi. Menú d'accions, compleció del curs i compleció per defecte. Aquí m'apareixen tots els possibles recursos i activitats que tinc disponibles per afegir a la meva aula virtual i el que puc fer és dir, doncs, ara, cada vegada que afegeixi una activitat qüestionari, vull que el seguiment de la compleció que tingui és que es mostri com a completada si l'estudiant ha rebut una qualificació i ha fet com a mínim 3 intents. Si no, no es marcarà com a completada. Doncs perfecte. Llavors, ara cada vegada que jo afegeixi una activitat qüestionària a la meva aula virtual, com veurem ara, veurem que aquest paràmetre de configuració ja el té activat per defecte. Mireu. Compleció de l'activitat, ja té marcada aquesta compleció. Vale? Per tant, també em facilita la feina perquè ja és un paràmetre menys en el que m'he de fixar. Perfecte. Llavors, ara mateix, també recuperant la vista de l'estudiant, si aquest alumne ara torna al tauler, ara sí que podrà veure que totes dues aules tenen aquesta barra de compleció i el percentatge de completat i de seguiment. Vale? Molt bé. Vale. I ara sí, un altre dels aspectes que us volia comentar respecte a com ve assenyalat
el seguiment de la compleció a la nostra aula virtual és que nosaltres podem decidir si mostrar o no aquesta informació aquí a l'aula, a la plana principal de l'aula virtual. Val? Llavors, podem anar al menú d'accions, editar els paràmetres. Aquí recordem que tenim tots els paràmetres que refereixen al curs en general, aquesta aula virtual en concret. I puc anar a l'apartat de seguiment de la compleció i decidir si vull mostrar les condicions de compleció de l'activitat. Val? Ara mateix estan que sí i per defecte tothom ho té que sí, igual que el fet d'habilitar el seguiment de la compleció. Per això ens apareix l'opció de poder-ho configurar a cadascuna de les activitats i recursos de l'aula. Però si jo aquest paràmetre el canvio a no i deso els canvis, em desapareixen els quadres informatius de compliment de cadascuna de les activitats que jo havia configurat, però si accedeixo a consultar la informació d'aquella activitat, puc trobar aquesta informació dins. Val? Bé, això també va una mica a gustos, no? I una mica en funció de quin és el teu objectiu d'aquella activitat. Si, per exemple, estem gamificant una miqueta l'aula, potser no ens interessa que el primer que vegi l'estudiant és tot allò que ha de fer per completar l'activitat, no? I que, tot i que és fàcil de trobar igualment, doncs que no sigui fins que no arriba aquella activitat, que no pugui veure quina és la condició de compleció de l'activitat, no? I per tant, doncs, bueno, ens pot interessar tenir-ho així. Per defecte, ja sabeu que ho teniu marcat, ho teniu en què sí que es mostri a l'aula virtual, però bueno, que sapigueu que teniu l'opció de poder-ho canviar en qualsevol moment. Seguiment de la compleció, sí. Perfecte. Des dels canvis. Perfecte. Molt bé. I jo diria que amb això és tot el que us volia ensenyar sobre el seguiment de l'estudiant a l'aula virtual. Recordem aquesta idea, no?, de que en aquest cas pues, ens hem entretingut més en la configuració del seguiment de la compleció perquè realment és una eina que aporta molta més informació no només al professor, sinó també a l'estudiant i l'ajuda també a ell a fer aquest seguiment de la seva activitat. I, per tant, considerem que és, al final són un parell de clics més que poden ajudar a fer aquest seguiment i que considerem que són importants que conegueu. No sé si teniu algun dubte, alguna pregunta. Al xat no hi ha preguntes? Bueno, sí, el Jordi. Ens pregunta, diu, es pot ocultar només les condicions per algun ítem en concret? No. Si et refereixes a aquesta última acció que hem fet d'ocultar les condicions del seguiment de la compleció, com has vist, l'únic paràmetre que ens ho permet fer és des de l'edició dels paràmetres del curs i, per tant, afecta a totes les activitats que tenen el seguiment de la compleció activat o configurat. Molt bé, i també ens fan alguna precisió a la Montse, no?, que sí que coneixien el seguiment de la compleció, però que aquesta opció de cop, doncs, la configuració de cop del seguiment de compleció, aquesta no, aquesta opció no. La configuració en massa, mira que bé. En massa, sí. Així, si heu pogut treure alguna cosa de profit, ja està bé. Genial. Molt bé, doncs perfecte. Moltíssimes gràcies per participar. Recordeu que teniu a l'aula de WebinarStack les enquestes de satisfacció, tant si sou PAS com si sou PDI, que les podeu respondre. I moltíssimes gràcies. Ens veiem a la propera.